fórmula, diguéssim, molt rocambolesca que va sorgir, com moltes coses, per desgràcia, o malauradament, al nostre país, al nostre estat, millor dit, per motivacions polítiques. És a dir, en cap cas aquesta fórmula va sorgir d'una voluntat de democratitzar més la universitat o fer una participació més adequada a tots els estaments, sinó que va ser una idea sorgida del govern de l'Estat d'aquell moment, que era un govern del Partit Popular, que pensava que amb aquesta votació massiva canviaria la dinàmica de rectors que tradicionalment a les universitats grans i de més prestigi havien sigut sempre d'esquerres o propers a partits d'esquerra. Llavors, la ministra en aquell moment va decidir aquesta fórmula que encara s'utilitza i que no és molt afortunada. És una fórmula complicada, difícil d'explicar, perquè les participacions dels diferents estaments són diferents. Però bueno, en aquell moment no calia més que fer-la, que seguir-la, com s'ha seguit fins ara, i sí, es va fer seguint la primera vegada que es va fer seguint la LOU. La LOU, en general, tenia una visió d'una universitat molt controlada per l'Estat i una universitat en la que pràcticament s'havien de seguir homogèniament les directrius de l'Estat. Això és la concepció que tenia la LOU, amb tots els seus detalls, és a dir, en l'accés d'estudiants, en el control del professorat. Tenia coses que no eren molt bones, no eren molt favorables a la universitat, i tenia algunes clarament aberrants. Entre les aberrants hi havia el sistema d'habilitacions que va crear, que des de l'inici es veia que era una cosa inviable, en què tothom anava pululant o circulant per diferents universitats, les mateixes persones siguin per ser habilitades, sense ni tan sols una bona definició de com acabaria això, com es proveirien les places a la universitat, etc. I que això, afortunadament, es va derogar. Altres coses han seguit, en el sentit de que segueixen una universitat molt controlada centralment, en la que se pretén posar normatives per l'accés d'estudiants, l'accés de professorat, funcionament, pressupostos. Això se segueix respirant, i la LOU va marcar, va accentuar aquesta tendència que ha tingut sempre la Universitat Espanyola, i que jo crec que és una de les coses que s'hauria de corregir, anar a una universitat realment més autònoma, amb més capacitat de desenvolupar un projecte acadèmic de qualitat, com passa amb altres països. A veure, aquestes modificacions varen eliminar coses que eren realment tan disfuncionals que ni tan sols els més fanàtics pensaven que podia seguir tenint sentit. Per exemple, les habilitacions es van transformar en unes habilitacions de mínims més raonables i més eficients des del punt de vista de l'execució, perquè l'ATA tenia un impacte pràcticament impossible de gestionar per les universitats i no tenia cap sentit. És a dir, van treure aquelles coses que eren un clam de dir, és que això ni amb molta, diguéssim, devoció política al PP té sentit mantenir-lo, i aquesta s'han tret. Ara, el model d'universitat segueix sent el que hi havia, és una universitat bàsicament controlada per l'Estat, amb unes normatives molt estrictes i mancada d'autonomia. Sí, sí. L'aprovació dels estatuts era un dels passos que demanava la LOU per l'adaptació de les universitats, i en principi era una cosa que preocupava. Després, jo crec que l'Autònoma aquí va mostrar una maduresa molt gran i es van gestionar relativament bé, dins del context que teníem, els estatuts, amb bon consens, bona participació de diferents estaments, algunes coses que eren clarament antigues, perquè eren dels primers de la modificació dels últims estatuts, es van modificar. És a dir, jo diria que no va ser tan conflictiva com es podia pensar, i jo crec que varen, per exemple, introduir més missions de la universitat, aquesta missió d'una universitat més al servei de la societat, amb diferents tipus de transferències de coneixements, de tecnologia, d'impacte econòmic. Això estava poc desenvolupat als anteriors estatuts, es va fer.
Jo crec que va tenir algunes coses de posada al dia dels estatuts que van ser positives, després la resta és que, diguéssim, consolidava el model d'universitat que vol la LOU i que de moment no s'ha canviat. Nosaltres vàrem començar, ho vàrem tenir la intenció, i jo crec que es va executar en diferents, de fer una sèrie de plans d'execució una mica més organitzats per objectius. És a dir, una cosa que jo vaig experimentar quan vaig començar a rector, que va ser el 2002, a la primavera del 2002, és que si volíem realment aconseguir uns canvis a la universitat, dins d'aquest marc que teníem, no era fàcil. És a dir, que les inèrcies, la corrent de totes les universitats te portava sempre a anar avançant en la mateixa direcció i pràcticament a la mateixa velocitat. I el pla director va ser un instrument que vàrem crear, va ser el primer que es va fer, per aconseguir o intentar modificar el rumb i anar cap a on volíem, a la velocitat que volíem, dintre d'aquestes possibilitats. Jo crec que vàrem funcionar relativament bé, sobretot els primers. Clar, garantia de que un pla director funcioni al 100% és que tinguis recursos econòmics que aplicar. I a la universitat, i ara encara més, el percentatge de recursos que tens d'assignació més o menys lliure o variable o a objectius és molt baix. Pràcticament tot el pressupost se'n va amb els sous que estan compromesos, que els marca l'Estat, i els ingressos també estan limitats perquè les matrícules també estan marcades, etc. Per tant, tens pocs diners per assignar. Afortunadament, aquells anys no varen ser des del punt de vista econòmic de lo pitjor. És a dir, varen tenir un període del 2003 al 2008-2009 en què els pressupostos d'autònoma creixien cada any i aquests increments els anàvem aplicant a, diguéssim, canviar el rumb de la universitat en la direcció que volíem. I això requereix fer-lo amb un document o amb un pla aprovat democràticament, com era el pla director, consensuat i en el que hi hagués una implicació de tothom. El pla director tenia la gràcia que havia plans directors a diferents nivells. Un departament podia tenir el seu pla director, una facultat podia tenir, tenia, havia de tenir el seu pla director, els diferents ens suprafacultatius també, i per tant era una forma d'assignar els recursos addicionals que arribaven movent la universitat en la direcció que volia. Quan els recursos han baixat i en lloc de recursos addicionals tens retallades cada any, ja no té tant sentit somiar en pla directors o somiar en moure la universitat en una direcció concreta. Això va ajudar molt. Va ajudar també molt que els primers anys hi havia un govern del Partit Popular i a la Generalitat encara un govern de Convergència, però crec que va ser el 2003-2004 va haver uns canvis de govern i entre les prioritats tant a Madrid com a la Generalitat hi havia més la investigació i l'ensenyament superior i hi havia una interlocució molt més fàcil. Aquí la Generalitat entra com a conseller Carlos Solà i llavors això facilita moltíssim la interlocució. Diguéssim que hi ha una sèrie de fets favorables i una sintonia que permeten, d'aquella època hi ha encara coses aquí al campus que es gesten en aquell moment, ampliar tot el que és el campus a les parts del biocampus, la zona que ara està ocupada per l'IBB, el CRAC, l'edifici que era del CEBATEC, tota aquesta part, l'Eureka, i després tota la part del campus més tecnològic de les enginyeries, nanociència, etc. Tot això neix en aquell moment, i ampliar Vila Universitària també és un projecte d'aquells anys. És a dir, que és un moment en què hi ha alguns vents favorables i jo crec que s'utilitzen bastant bé. Bueno, allò va ser de les coses més difícils que va passar per moltes raons. Jo diria la principal va ser la dificultat de que s'entengués el que era el pla de Bolonya com a disseny general de la Unió Europea, que era un pla per generar un espai compartit d'ensenyament superior i que això demanava fonamentalment homologació, parlar llenguatges semblants i la capacitat de
incrementar la mobilitat, que això per una persona com jo, que he viscut molt en universitats estrangeres i ho he seguit fent en tota la meva vida, era una cosa clarament positiva. És a dir, jo pensava que les universitats espanyoles soles a l'espai espanyol d'universitats tenien un sostre molt limitat i, per tant, si d'alguna forma havíem de sortir dels esquemes de lous i lleis semblants, havia de ser un marc més ampli i l'europeu era el lògic. I, per tant, la visió d'aquest procés per mi era clarament positiva i per alguns altres, per molta part de l'autònoma també, inclús la possibilitat de modificació de la durada del pla d'estudis, etc. I això xoca directament amb diferents altres aspectes que en el meu, sota el meu punt de vista eren col·laterals, per exemple el tema de cost de matrícules, impacte sobre el cost de les titulacions, durada dels estudis, canvi de metodologies docents, diners per l'aplicació real de tot, que eren una cosa, diguéssim, perifèrica, que diferents països podien gestionar de diferents formes i que, en principi, no derivaven exactament del Pla de Bolonya. És a dir, el Pla de Bolonya es podia fer amb matrícules gratuïtes o amb matrícules molt cares. És a dir, això pot ser a preu d'universitat pública, d'universitat privada, etc. Però va ser molt difícil separar aquest discurs del cost de matrícula, etc. I va haver tot un revolutum de diferents raonaments o visions de lo que suposava Bolonya. Hi havia gent que el Pla de Bolonya l'assimilava exclusivament a un tema de matrícules, màsters, separació de la universitat, quan era senzillament homologar estructura d'estudis per facilitar un intercanvi en un marc europeu. Després, la realitat és que, a banda d'aquesta homologació dels títols, la Universitat Espanyola ha seguit pràcticament el seu camí. És veritat que hem ajustat la durada dels estudis tots, més o menys tots a Europa, i les possibilitats d'intercanvi, i pràcticament no ha suposat un gran canvi. Jo crec que no s'ha aprofitat el canvi que això podia suposar per canviar a fons l'estructura de la universitat. Llavors, mirant de diferents punts de vista, hi ha coses positives, hi ha coses negatives, però ha estat un canvi, jo crec, més petit del que podia suposar en aquell moment. És veritat que després de la implementació del model de Bolonya a sobre ve una crisi econòmica, i per tant, ja aquí ja desapareix qualsevol possibilitat de fer una reforma a fons de la universitat que l'acostés als models nord-europeus, que era en principi l'idea que teníem. És a dir, bueno, imaginava una autònoma doncs, treballant conjuntament amb universitats alemanes, amb universitats angleses, sueques, daneses, és a dir, aquesta, holandeses, aquesta és l'autònoma que volem, no? Com la Universitat d'Utrecht, o la Universitat d'Uppsala, o la Universitat de Cambridge, o la Universitat d'Edimburg. Llavors, això no ha passat, això no, hem ajustat una mica la durada. És veritat que, a més, un parell de decisions polítiques que s'havien de prendre no es van encertar amb elles. Una és la durada del grau, no? Que pensaven que si hagués estat de 3 anys era més fàcil fer un canvi més profund del model i acostar-nos més a les universitats del nord d'Europa, que havien decidit 3 anys, però que sigui, als Estats Units han decidit 4, aquí s'havia decidit 3. Però si a sobre entres en un model de 3 anys, tu amb 4 anys, amb una normativa de l'Estat que és totalment centralitzadora i controladora de la universitat, amb una cultura d'avaluacions i de controls ex ante i no ex post, bueno, doncs al final, sí, és veritat que podem moure alguns estudiants i que està enfortit l'espai europeu, però segueix sent la nostra universitat espanyola especial, que tria els rectors amb una fórmula rara, que els estudiants entren amb una fórmula especial, que el professorat ha de ser al final molt endogàmic perquè són funcionaris que entren amb un tipus de credencials que només tenim aquí. No s'ha produït el que
hauria estat desitjable, jo crec que és una universitat veritablement europea, en la que nosaltres poguéssim atraure estudiants de tota Europa, professors intercanviats fàcilment en tota Europa. Ara és molt difícil, inclús jo després de ser rector he estat quasi 6 anys als Estats Units, és molt difícil anar-te'n a una altra universitat per les places, si vols tornar, has de tornar a habilitar-te, tant de sortir plaça, és una cosa complicadíssima i seguim com un espai tancat, hispano-hispànic i peculiar, i bueno, això és el resultat. No? Sí, recordo els plans pilots. Potser ara vist amb la distància no n'hi havia per tant, no? És a dir, al final el que vàrem fer va ser canviar l'estructura d'algunes titulacions, canviar els plans d'estudis i d'alguna forma fer uns canvis d'homogenització i clarificació de lo que són els graus, d'una forma més homogènia, amb el nombre de crèdits, utilitzar els crèdits ECTS, d'una forma que es pogués entendre a tota Europa que estudiava un estudiant de químiques a l'Autònoma. Però és veritat que en aquell moment això, primer, que generava molta, diguéssim, agitació i preocupació entre estudiants, professorat, etc. I d'altra banda que tampoc sabien molt bé la profunditat que tindria i per tant se va optar per un sistema d'anar a poc en la implementació. Inclús en aquest pla pilot un cert temps vam estar pensant en la possibilitat que hi hagués graus de 3 anys i de 4 anys o de 3 i el quart any fos primer de màster, vull dir que com no quedava clar que realment quedaríem amb un sistema de 4 anys, es va estar treballant bastant aquest model de transició. Vist ara amb la distància, crec que va ser molt esforç per un resultat relativament modest, que existeix. És veritat que deu haver més mobilitat ara, no tinc les dades que fa 15 anys, que el 2000 o el 2005, però no ha permès que les universitats espanyoles canviessin a un model diferent, un model més europeu, d'una universitat realment autònoma, molt més oberta a la societat, molt més flexible en la captació de professorat i estudiants. Això no ha passat. I bé, nosaltres anàvem molt a poc perquè pensaves que seria això una cosa dificilíssima i que hi hauria molta resistència, i així era, en part. I per això vàrem fer el pla pilot de titulacions. I el mateix amb els màsters. De fet, el tema del màster encara no està resolt, perquè aquí a Espanya hem acabat amb un màster d'un any, quan en molts països el màster és de 2 anys, i realment l'estructura 3+2 dona una capacitat a l'estudiant de reorientar els seus estudis a partir del tercer any. És a dir, complementar, en cas de comunicació, per exemple, és obvi. És a dir, hi ha molts països en què la comunicació la fan al màster, o molts estudiants que trien fer-la al màster i trien fer 3 anys primer de humanitats, història, economia, esport, el que sigui, i fer un màster en què aquest coneixement després el continuen. I també ho pots fer al revés, hi ha gent que fa uns màsters, un grau general en comunicació i els 2 anys següents intensifiques en economia o en comunicació de ciència. Sí, era un model relativament més flexible, jo crec, de models universitaris menys acomplexats, que diuen, per què no, provem-ho, no? Aquí tenim el model encara de que la gent entra a fer comunicació i això és com una religió, ja has entrat al convent i sortiràs prior, o entres a fer filosofia o medicina i és una cosa ja sagrada i per tota la vida. A les universitats americanes, per exemple, el primer i segon any pràcticament pots estudiar el que vulguis i és igual, tu estudia coses, aprova, forma't i ja hi haurà temps i el sistema és prou flexible perquè tu te reorientis. Aquí ens estimem més que la gent entri i el primer curs s'adoni que no és el que vol i canvia un altre. Tenim quasi un 20% de gent que després de primer canvia. Sí, això no ho vàrem resoldre bé i el màster segueix un tema
que no s'ha resolt el que internacionalment és un màster. Ha millorat, s'han fet molts esforços, però és veritat que segueix sent una cosa diferent a el que és Europa. En aquella època encara jo diria que era un moment en què això de crear una nova titulació era una cosa molt impactant, no? És a dir, requeria moltes autoritzacions, era una cosa relativament... no sé com explicar, una cosa de canvi molt profund a la universitat, perquè es tenia la idea d'uns catàlegs de titulacions molt controlats, molt estables, que havien de ser iguals a totes les universitats, i això probablement encara ho segueix pensant bona part de la comunitat acadèmica espanyola, que les titulacions han de ser limitades, que... i en aquell, jo diria que aquella fase era, va ser los últimos de Filipines, aquest títol. Es va crear, finalment se va acordar crear un títol de criminologia, gestió aeronàutica, crec que pràcticament tots han seguit i han anat, i tota la línia de Asia Oriental, que sí que era una... Ara, jo crec que després d'aquella època va haver la reforma real i se va avançar cap a dir, bueno, és que aquí per què la universitat no pot fer més titulacions si vol i les pot anar canviant i obrint, i el mapa de titulacions després d'aquell període va començar a obrir-se molt més i van començar a fer titulacions en genètica, microbiologia, van canviar d'un catàleg relativament reduït a un catàleg més ampli i també un catàleg més canviant. És a dir, que el model de moltes universitats és que el catàleg de titulació el vas canviant i se va ajustant a les demandes de la societat. I aquí veníem d'un catàleg relativament controlat, estable i sempre el mateix, i que a una universitat se li concedissin els estudis de periodisme era una cosa, una notícia que sortia als diaris, no? Bueno, això és una cosa que cada universitat en principi hauria de gestionar, i després els resultats ja es veuran, no? Si és una universitat pública, hi ha formes d'acompanyar, premiar, incentivar les que ho fan bé, ofereixen titulacions amb èxit, amb demanda social, i que els estudiants després s'insereixen bé, i aquelles que no. És a dir, si insisteix en una oferta de titulacions que no és eficient, que està allunyada de les demandes, que no té qualitat, es pot, des del punt de vista del que s'encarrega o responsable d'aquella universitat, premiar més o menys aquestes universitats. Però sí, aquella època va ser l'última d'aquest sistema de catàlegs de titulacions relativament limitats i controlats i aprovats, etc. Això formava part una mica del pla director i d'una idea del campus. També pensàvem tot en el marc de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. És a dir, nosaltres pensàvem que el campus havia moltes estructures diferents, de diferents mides i de diferents capacitats d'implementar projectes acadèmics potents o importants o de qualitat, i vàrem començar una certa reordenació del campus, no? I per una banda, a la Facultat de Ciències, que és una facultat molt gran, com encara ho és la de Lletres, pensàvem, i la pròpia facultat així, almenys tota una part de la facultat ho demanava, que hi hagués dos unitats acadèmiques grans amb dos projectes una miqueta diferenciats, que es poguessin concentrar amb els seus objectius, i de fet la facultat, el que està a la Facultat de Ciències, que en aquella època encara tenia un nombre d'estudiants relativament baix i tenia preocupació en algunes titulacions, es va recuperar molt bé a física, matemàtiques, es va treure un doble grau física, matemàtiques, i ha fet una progressió molt bona. Hi havia un grup de professors o una comunitat acadèmica que veia que necessitava una unitat i un paraigües que agrupés a tots els estudis de ciències de la vida o de biociències per poder desenvolupar nous projectes, perfils diferents. I això va ser una decisió que es va prendre en aquell moment de crear això. Per l'altre costat, els campus petits, les unitats més petites que hi havia a Sabadell,
pensaven que difícilment, primer que amb el canvi dels graus, el grau d'economia, d'empresa, passaven tots a tenir les mateixes durades i tenien solapaments al desaparèixer els estudis de diplomatura i les llicenciatures, i per tant aquí calia ajuntar esforços. I per l'altra, no es veia fàcil que una escola petita pogués ser la mateixa unitat acadèmica. En aquell moment nosaltres pensàvem que la facultat aixoplugaria graus, postgraus, aixoplugaria màsters, doctorats, és a dir, que seria la unitat central de desenvolupar tots els projectes acadèmics d'un àmbit. Pensàvem, això no serà tan fàcil en aquestes escoles, és millor que l'escola d'enginyeria sigui l'aixopluc de tota la nostra, diguéssim, oferta potencial en tecnologia, i que després la distribució geogràfica, les unitats i tal, sigui la que sigui, pot estar a Sabadell, pot estar a un centre del campus, a un institut, etc. I per això varen fer aquesta reordenació del campus. Després, la implementació dels graus, el màster i el doctorat ha sigut més complicada del que semblava. La llei ha anat fent canvis diverses vegades, el que és l'escola de doctorat, l'escola de postgrau, etc. Ens hem hagut d'anar adaptant a les circumstàncies, i ara hi ha parts que estan a l'escola de postgrau, part que està a doctorat, part que està a les facultats, és a dir, no ha sigut tan fàcil aquesta ordenació, però la idea que havia en aquell moment, 2005-2006, era això, de crear dintre del campus unes 12 grans facultats, escoles o unitats acadèmiques que tinguessin total capacitat de desenvolupar projectes acadèmics en els àmbits. I això, en el pas següent, que no es va fer i jo crec que serà impossible fer-lo amb aquesta normativa, hauria d'anar acompanyat amb un pressupost totalment descentralitzat. En lloc de que tot es decidís des del rectorat, és a dir, l'escola d'enginyeria té tot aquest pressupost per contractar professors, pagar nòmines, pas, estudiants, projectes de grau, de postgrau, pot decidir quin nivell fa més èmfasi. Vull dir, aquesta era la visió, després ens vam quedar on vàrem quedar, però la idea ja hauria estat aquesta, anar preparant el campus per una descentralització per facultats. Això tampoc ho pots fer si tens 27 estructures descentralitzades, ni tampoc si són molt asimètriques, ni algunes molt petitetes i unes més grans. Per tant, la idea era crear aquesta estructura. I de fet ho teníem bastant modelitzat, teníem aquestes unitats, crec que eren 12 o 13 grans centrals que haurien de ser la columna vertebral d'Autònoma. Pues hi havia una sèrie d'instituts de recerca que enfortien algunes àrees, pues començava una perifèria d'altres centres adscrits, mixtes, etc. I va ser quan neix el concepte d'esfera UAB, de dir, bueno, aquí això és com una gran esfera, en què el centre hi ha aquest 12-13 facultats, i després hi ha al voltant diferents capes de planetes i satèl·lits que complementen el que és l'Autònoma. Però era una modelització del tipus d'universitat que volíem. I que això hauria acabat amb una descentralització pressupostària molt gran, de forma que cada centre funcionés independentment. Es va construir, ja hi havia una unitat de docent, el que es va començar a fer és a unes escoles que hi havia allà darrere, a Can Ruti, es va enfortir la unitat de recerca de Can Ruti d'una forma molt gran. Això sí que va ser mèrit exclusiu de la gent, dels acadèmics de Can Ruti, perquè hi havia una desproporció molt gran en la seva capacitat, sobretot de fer investigació i també de fer docència, i les condicions que tenia, per diferents raons històriques. I per tant, les dues coses se van abordar. Se va fer una unitat docent nova, molt adequada i molt actualitzada, etc. D'acord amb el potencial docent, la qualitat docent dels metges de Can Ruti, i després se va començar tot un projecte d'unes escoles que hi havia al costat de l'hospital, transformant-les en centres de recerca. Això va durar uns anys, però ara Can Ruti és una unitat docent espectacular i una capacitat de recerca impressionant. És a dir, que això sí que Can Ruti va
diguéssim, es va posar a l'alçada que mereixia. Estava clarament per sota del que tocava per la seva capacitat i potencial acadèmic. Tot anava de la mà de lo que hem parlat abans del procés de Bolònia, és a dir, jo clarament pensava que bona part del canvi substantiu de la universitat vindria de la mà de la internacionalització, d'estar en un marc europeu més obert, amb universitats que tenien una altra mentalitat que de la universitat espanyola. I per tant això es va enfortir moltíssim. I vàrem intentar primer obrir molt més els intercanvis de professors, l'atracció d'estudiants i sobretot de doctorants estrangers i adequar el campus a un campus més internacional. Això es va fer de diferents formes. Una va ser col·locar el que fins aleshores estava molt dispers, el suport als estudiants i als estrangers en diferents unitats, centralitzar-lo tot a l'International Welcome Point, que estava a la plaça Cívica. Es creia per primera vegada que un centre d'atenció integral als estudiants estrangers que els proporcionava tot tipus de suport. I després també de la mà de crear, ampliar vila universitària perquè fos més fàcil atraure personal a viure aquí. Pensaven que Vila 1 estava molt centrada en el que era la demanda dels anys 90, estudiants de la resta d'Espanya o de Catalunya que volien venir a estudiar a l'Autònoma i que els era difícil, Barcelona, el que sigui, i ara ja ens movíem a un altre grup que és atracció d'estudiants d'Àsia, Amèrica Llatina, Europa, i doctorants, investigadors, a un campus que havia canviat substancialment des del 92. 15 anys més tard, el 2007, per exemple, aquí aquest campus s'havia transformat, tenia més centres d'investigació, molt més potencial de recerca i atraia molt més doctorant, postdocs, etc. Llavors, això no tenia, no era gent que volgués viure en una habitació amb 4 estudiants més. Llavors, és part d'aquest procés és l'ampliació de vila universitària a un complex d'apartaments que pot permetre allotjar el campus molt investigador d'etapa postdoctoral o més avançada. No? Per tant, tota una sèrie d'intervencions conduents en això. I alhora s'intenten desenvolupar estratègies internacionals. Una és buscar grups d'universitats amb les que mantenir més relació més intensa i es crea el grup de les 4 universitats. L'Aliança 4 Universitats és curiós, és una iniciativa que surt de l'Autònoma, d'alguna forma buscar un grup d'universitats espanyoles que pensessin el que nosaltres sentíem, és a dir, a veure, nosaltres quan anàvem a les reunions del Consejo d'Universitats Espanyol, veies que les demandes, situacions problemàtiques de les universitats eren molt diverses, des d'universitats molt petites, públiques, universitat de Huelva, universitat d'Almeria, universitat de La Rioja, universitats relativament noves, moltes d'elles que s'havien i que en principi ja estàvem bé en la situació en la que un ministeri decidia, organitzava, habilitava, canviava catàlegs, pujava i baixava matrícules, feia normativa d'estudiants, se sentien còmodes amb aquest sistema. I hi havia un grup d'universitats que aquest sistema realment era un sostre per de creixement. I nosaltres vam pensar, no pot ser que l'Autònoma sempre sola sigui la que digui i què, per què no deixem, i per què no els estudis de física poden ser diferents de la Universitat Autònoma i de la Universitat d'Alicant? Quin problema hi ha amb això? I llavors vam trobar que aquestes 4 universitats, les 2 autònomes, la de Madrid i la de Barcelona, i 2 universitats noves que tenien una mentalitat molt oberta, la Pompeu Fabra i la Carlos III a Madrid, podien compartir aquesta visió i podíem ser aliats en aquest creixement. I que això ens podia ajudar a projectes estratègics a l'estranger. I de fet vàrem triar conjuntament algunes zones d'interès. Àsia era una, treballar més Xina, la Índia, també vàrem anar de viatge, algunes zones d'Amèrica Llatina, és a dir, es va triar Mèxic, per exemple, com unes zones d'interès, és a dir,
varen començar a fer una política internacional conjunta i varen, la idea també era desenvolupar més polítiques conjuntes. Per exemple, recordo que el canvi en la carrera acadèmica, de fer una carrera acadèmica en la que els doctors de la pròpia universitat no es continuessin contratats a la universitat, va ser una cosa que es va acordar impulsar per l'autònoma però a les quatre universitats. És a dir, teníem algunes polítiques que consideràvem essencials conjuntes, més intercanvis d'estudiants, s'han fet algunes titulacions conjuntes, és a dir, buscàvem aliats per, dintre d'aquest marc en el que ens movíem, fer algun tipus de canvi. I ahí també la internacionalització es va treballar bastant amb les quatre universitats. El Stadia Brau comença en aquell període i això també comporta una internacionalització de la universitat. Potser no diríem amb lo absolutament nuclear, és a dir, que clar, les universitats realment internacionalitzades tenen estudiants de grau que trien venir a l'Autònoma a fer física, a fer veterinària, a fer enginyeria informàtica. O almenys venen a fer graus i màsters i alguns doctorats. Nosaltres estem bastant internacionalitzats en doctorats, en màsters també, no tant, però també, i costa més el grau. L'Study Abroad era un complement de dir, és molt difícil venir aquí a fer un grau per mil raons per estudiants estrangers, però és molt fàcil venir a fer alguns estudis, algunes assignatures, estades a l'estiu, llengües. O sigui, era començar internacionalitzant coses que eren factibles i viables i ràpidament efectives. I de fet, això ha continuat i té un èxit molt notable, és a dir, que és una forma d'internacionalitzar amb les limitacions que tenim. Aquells anys la recerca a la UAB i fora de la UAB clarament van ser els anys en què ens hem acostat més a una universitat europea, jo crec, perquè el pressupost de tot l'Estat, de Catalunya i els resultats de la recerca han estat els més alts. Després, a partir del 2009, es va començar a baixar la dedicació a recerca dintre del PIB. I això es notava, és a dir, era possible desenvolupar projectes, fer iniciatives noves, millorar i crear, i el Ramon y Cajal han estat dos instruments fonamentals que tenen sentit en un sistema que anava creixent i que amb bon criteri hem de créixer, però no repetint el que tenim, sinó canviant, aportant més qualitat, portant gent de fora, noves idees. Vull dir que van ser uns anys de creixement de la recerca, jo crec, molt notable. Dintre d'aquest creixement global, l'Autònoma intentava definir què és el que aporta l'Autònoma, què és la singularitat d'investigació d'aquest campus. I la nostra idea era aquesta, a diferència d'altres campus i altres models, serà o acabarà sent un campus d'investigació científica d'alta qualitat. No tant com la Politècnica de transferència immediata de tecnologia, serem un campus més de creació de coneixement nou, i de la mà del Sincrotró, dels centres que hi haurà del CSIC, dels instituts de recerca. El nostre objectiu algun dia serà ser una de les universitats punteres en creació de nou coneixement. Això, evidentment, era molt ambiciós i suposa avançar constantment, perquè no només has de millorar, l'Autònoma segueix millorant, i els indicadors són bons, el problema és que hi ha universitats que milloren molt més. És a dir, el problema és que les que estan a dalt de tot van més ràpids que nosaltres. És a dir, tot i que nosaltres millorem, acostar-nos a Stanford és molt difícil perquè Stanford va molt i molt ràpid. I llavors, en aquella època jo crec que el ritme de millora va ser homologable als de les bones universitats i t'adonaves que estàvem cada cop més en alguns aspectes, en algunes tecnologies, cada cop més semblant a grans universitats. Es creen molts centres d'investigació a Catalunya, i això també s'avança amb la construcció del Sincrotró,
ja estava aprovat, però s'acaba d'impulsar la seva execució i es creen alguns altres, l'Institut de Nanotecnologia, per exemple, és d'aquella època, es creen projectes nous de centres d'investigació, aquí a l'Autònoma i altres campus, no és una cosa especial de l'Autònoma. I per tant, jo recordo aquells anys com uns anys de pensar, això va avançant, no? I crea el Ramón y Cajal, etc. Després, això, la crisi econòmica ho frena d'alguna forma, ho modula. El CRESA, per exemple, que és una infraestructura única, bueno, a tot l'Estat només hi ha un altre com ell, va ser una inversió de molts diners i és un centre excel·lent. Ara, jo crec que seria impensable aconseguir tants recursos per a un centre aquí al camp, doncs fa el CRESA, fa l'Institut d'Envelliment, que és més modest, però es fa nanotecnologia, es fa el Cebatec amb un edifici nou, es construeixen l'Eureka i el CRAC en projectes conjunts, i per tant la idea era que aquí se farà ciència de primeríssima línia en alguns àmbits, salut, biociència, economia, algunes enginyeries, les enginyeries més científiques, computació, visió artificial, aquí estarem en el límit. Biotecnologia, per exemple, centre de biotecnologia, Cebatec és un bon exemple, és a dir, que són moments en què es pensa, bueno, potser ja no estan tan lluny, no?, aquells del capdavant. Això hauria requerit un manteniment d'aquesta política 30 anys o 40 anys per acostar-nos a la Universitat d'Uppsala o a la Universitat d'Edimburg. L'esfera, més que una estructura, diguéssim, administrativa creada amb tots els seus components, era una visió, és a dir, era visualitzar l'autònoma que volíem, no? Que és una autònoma que tenia al centre una sèrie d'unitats molt potents i capes diferents d'unitats que interaccionaven, que eren des d'hospitals fins a petits instituts o nuclis més petits, que això sí que... jo crec que la diferència que hi havia entre les dues capes de l'esfera era la capa central, el nucli central, el volíem d'unes característiques concretes, per això es va parlar de crear facultats així, perquè acabarien sent els executors, els receptors del pressupost de l'autònoma, i la perifèria, que la volíem clarament pleomòrfica, és a dir, la volíem variada, no teníem cap intenció de dir i seran així, no, hi haurà estructures petites, més grans, al territori, al campus, mixtes, úniques, públiques, público-privades, volíem aquesta era la visió de l'esfera, i en aquell moment es conceptualitza i s'impulsa i s'ordena. I dintre l'esfera després també hi havia unitats que se sentien més autònoma i unes altres que se sentien més de l'altra part, no? Però clarament l'esfera va ser una modelització de l'autònoma. El parc de recerca va ser una cosa més instrumental, i ho és encara, és menys teòric, és un instrument per desenvolupar una funció que fins aleshores estava, diguéssim, esmiculada en diferents centres, estava poc reconeguda i que paral·lelament havia pujat en importància social i tothom reconeixia que ens demanava que les universitats ens impliquessin més, no només a la formació i a la creació de coneixement, sinó a garantir que aquest coneixement ajudés al creixement, al benestar econòmic de la societat. Llavors, això es va veure que amb l'enfoc tradicional de dir nosaltres creem coneixement i alguns, emprenedors, visionaris, empresaris, l'utilitzaran per, en algun moment, crear valor econòmic a la societat, que això era un procés molt lent i no sempre efectiu, és a dir, que a vegades aquest coneixement quedava perdut aquí, no se sabia que hi havia un expert
no sé, en formigues aquí que es podia utilitzar per fer un tractament, per crear una empresa de... Hi havia tota una sèrie d'efectes en el model tradicional de transferència de coneixements. Llavors, la Universitat de Barcelona és la primera que aborda el problema dient, bueno, doncs això, en lloc de deixar que lliurement sigui una cosa que passi, que es vagi transferint, anem a organitzar-ho una mica. I els parcs de recerca que es creen en aquell moment, l'Autònoma és un d'ells, són parcs que venen a ordenar això i a dir, no, l'Autònoma té, primer, declara aquest compromís de que vol transferir més i vol ajudar, garantir o esforçar-se en que el que creem aquí, el que sabem aquí, de vegades no és ni tan sols que coneixement nou, és que aquí hi ha un expert en això i això ho ha de saber la societat, s'ha de facilitar l'accés a aquesta persona, un cop ve una empresa ha de ser fàcil que aquesta persona hi col·labori, etc. Això va ser la creació del parc de recerca. Van tenir la sort de la creació de l'edifici Eureka com a part essencial o part visual, perquè costa molt fer coses quan no hi ha edificis en aquest país. És a dir, un parc de recerca només que fos virtual era més difícil. Casualment, en aquell moment, vam pensar que potser el Consorci de la Zona Franca podria estar interessat en finançar un edifici per transferència de tecnologia, i va ser realment una carambola que l'Eureka s'acabés fent aquí, perquè el Consorci Zona Franca, en principi, no tenia intenció de construir fora de Barcelona, només volia l'àrea, perquè des del punt de vista del valor del terreny, de la inversió, era molt més segur Barcelona, perquè la tradició havia estat així, perquè els beneficis esperats no els sortien si no es feia a Barcelona. Però va proposar en aquell moment fer un altre edifici a la Politècnica. La Politècnica tenia conflictes interns i ho va deixar en stand-by, i nosaltres vam aprofitar per dir, escolta, nosaltres sí que estem interessats, això és una zona igualment interessant des del punt de vista logístic, d'ubicació, etc. Creix el sincrotró al costat, el Parc de l'Alba, i en un moment concret ens van dir que sí, i es va executar l'Eureka. Jo crec que va ser una gran sort que ens donessin aquest edifici, perquè sí que ha donat com més visibilitat al parc de recerca, que si no era una estructura més difusa. Però sí, tot això és d'aquella època. El segon fòrum de la recerca, perquè el primer fòrum de la recerca crec que va ser l'any 96 i el segon va ser 10 anys després, el 2006. I jo crec que els dos fòrums de la recerca, tot i que han tingut un impacte modest, van ser dues proves de la voluntat d'aquesta universitat de fer recerca i que la recerca impregnés tota l'activitat que fem, la docència, la transferència, la formació contínua, etc. El primer fòrum, l'any 96, és un que el recordo bé, el va impulsar el que eren els vicerrectores d'aquell moment, la Teresa Espinal i la Montse Ponsà, les dues vicerrectores d'investigació van impulsar aquest fòrum. Va ser un moment en què una universitat reflexiona sobre la recerca com a missió, com a objectiu de tota la universitat, de dir, no? Aquesta volem que sigui una universitat que fa investigació, i aquestes són les nostres prioritats, la nostra forma de fer investigació, aquestes són les formes que tindrem d'impulsar-la, perquè en la universitat tradicional espanyola l'encàrrec que es feia únic era la docència, és a dir, tu vens aquí a fer classes de química orgànica, de fer aquestes classes. Si tu volies fer investigació o no, era una decisió individual de cada acadèmic. N'hi havia que en feien molta, i n'hi havia que no en feien. Però institucionalment era una cosa que tenia menys implicació, vocació. El Fòrum de Recerca posiciona l'Autònoma com una universitat en la que diu, institucionalment nosaltres volem ser una universitat de recerca. Això és molt important perquè no totes ho feien en aquell moment. I 10 anys després, en aquell moment de creixement
gran de la recerca, el 2006, es fa el segon fòrum de la recerca, que té aquesta voluntat de dir, ja ho hem decidit això, com la volem fer, quina recerca volem fer, com es pot fer que aquesta universitat sigui la universitat líder en recerca en diferents aspectes. Cal prioritzar la recerca, quin tipus, quines àrees, es volia aquesta discussió, diguéssim, de mirada cap endavant del que seria la recerca de la UAB. No? Que va ser el primer observatori de totes les universitats d'Espanya d'igualtat. Bueno, va sortir una mica, jo crec que ara això és absolutament obvi, però en aquell moment no ho era tant, i va sortir de la voluntat i del compromís de fer polítiques actives d'igualtat, inicialment o fonamentalment de gènere o de sexe, però després d'igualtat en general, no? I va sorgir del diagnòstic clar de que el que es feia no era suficient i que els resultats no eren bons, és a dir, evidentment hi havia un percentatge de catedràtics molt més gran que de catedràtiques, la carrera seguia una estructura en tisora molt clara en què les dones, a mesura que pujava el nivell acadèmic, anaven ocupant menys llocs, els equips de direcció estaven formats majoritàriament per homes, els tribunals de concursos de places, les comissions tenien composicions que no eren paritàries, hi havia moltes coses molt òbvies que ara estaven totalment resoltes. I inclús hi havia una oposició a el que era la política de fer quotes, de fer observar observatoris i presentar dades, transparència, diguéssim, d'una forma més civilitzada, com és la universitat, no amb un llenguatge groller o masclista, però un llenguatge més tevi, de dir, bueno, aquí hi ha un tema de cohorts, de temps, això s'ha d'esperar, i bueno, doncs aquell equip de govern va decidir que calia fer una mica més i ser més proactius amb això. Llavors va ser la creació de l'observatori, que va ser el primer a una universitat espanyola i va començar a fer una sèrie de polítiques. I el primer que es va fer, i ho recordo molt bé perquè la directora, que era la Maria Jesús, la primera directora que va haver, Izquierdo, certament, la Maria Jesús Izquierdo, la primera directora, va dir, el primer que hem de fer és un diagnòstic i un llibre. I el que es va fer va ser un llibre que es deia tal qual el sexisme a la UAB, en el que es reconeixia i diagnosticava la situació i es deia a partir d'aquí hem de començar a millorar coses. I una de les primeres que va fer va ser un acord de Consell de Govern de paritat, de dir, les comissions, consells d'equips han de tenir una composició paritària, que en aquell moment era una cosa que no era freqüent, que no se considerava, és a dir, podria sortir un equip de govern o un tribunal que fossin tot homes o tot dones, i en aquell moment sí que es fa una política de quotes activa que comença a nivellar, i que això continua molt més, però sí que va ser una de les decisions polítiques del moment, iniciar una política proactiva d'igualtat. I a donar un premi a una dona, és a dir, es va intentar un reconeixement constant a la feina de les dones, que clarament estava infrareconeguda en funció dels seus mèrits, i es va, crec que encara es continua, se va acordar fer una política de transparència sempre per sexes, és a dir, totes les dades que presentàvem, públiques, tots els meus informes al claustre, al Consell de Govern, sempre portaven la separació simplement per fer evident on estàvem i el camí que ens quedava per recórrer i per sensibilitzar més a la comunitat. Però si tot allò arranca d'aquell any, de la política del primer observatori. Havia la creació de l'observatori, el diagnòstic, el llibre de diagnòstic, i un pla d'igualtat. Es feien uns plans que duraven, no sé si encara s'han continuat,
3 anys o 4 anys en el que s'hi van fixar nous objectius, és a dir, que no era senzillament anar fent coses, sinó que estaven emmarcades dintre un pla amb uns objectius clars de lo que es volia aconseguir. I moltes coses van aconseguir. La normalització de la presència de dones en equips de direcció, en equips, en tribunals, places, és una cosa que ara està consolidadíssima, que ningú planteja i que inclús crec que per llei està marcada. El Campus Ítaca va ser també un projecte en una altra línia centrat bàsicament en el compromís social d'una universitat com l'Autònoma. És a dir, l'Autònoma jo crec que ha tingut un impacte fonamental en la carrera, en el desenvolupament de moltes persones de l'àrea metropolitana, que sense aquesta universitat no haurien tingut la possibilitat de fer un recorregut acadèmic professional com han tingut. I això, inicialment, els primers anys de la creació de l'Autònoma, els anys 70, doncs per la mera existència d'Autònoma ja va ser tot un procés de promoció de la igualtat d'oportunitats als ciutadans. Passats els anys, ens vàrem adonar que, malgrat que és veritat que s'havia democratitzat o generalitzat l'accés a la universitat, i es van passar de xifres d'accés a la universitat de l'època franquista, en la dictadura que hi havia 400.000 persones que anaven a la universitat, a xifres 3 vegades més grans o 4 vegades més grans, que així tot hi havia segments de la població que tenien dificultat d'accés als estudis superiors. Per diferents raons. No, ningú estava prohibit o tenia tal, però hi ha encara zones que tenen un accés molt difícil. Llavors, això té moltes arrels i podríem parlar molt, però hi ha temes d'abandonament social, de més dificultat, d'entorns desfavorables, de més dificultat amb un sistema d'accés als estudis en què s'ha de pagar la matrícula, en què no hi ha beques d'estudi o beques salari, això té un cost per certes persones, i això empenya en una direcció als que són més febles en aquest sentit. Llavors, sent conscients d'això, de que hi havia capes de la societat que pagaven aquesta universitat pública i mai venien, vàrem iniciar aquest programa que és el Campus Ítaca. El Campus Ítaca està inspirat en un model escocès d'una universitat que feia exactament el mateix, que vàrem visitar, i que és una universitat que es diu Strathclyde, i que tenia un programa semblant destinat a atraure, a facilitar l'accés a la universitat a algunes comunitats de la perifèria de Glasgow, que tenia moltes dificultats socioeconòmiques després de crisis i reconversions. I aquest programa es fonamentava en oferir una estada a la universitat, normalment d'una setmana, a estudiants abans de que entressin a l'última fase dels estudis obligatoris, és a dir, al voltant dels 14-16 anys, no als 18, que ja està molt decidit el futur d'un estudiant. En aquesta fase de l'adolescent que dubta, selecciona estudiants que, segons els comptant amb els professors de secundària que tenen capacitats, portar-los a l'Autònoma, reforçar-los l'autoestima, recordar-los que això és una cosa molt important, que és possible, que hi ha universitats públiques que els estan esperant i que els necessitem pel bé de tota la societat, no només pel nostre. No és un tema de captació de més estudiants, perquè moltes vegades els captes per titulacions que tenim plenes. No és aquesta, no és una campanya de vine a l'Autònoma per tenir més matrícules. És que necessitem gent amb talent que està en un entorn que no l'ajuda a venir aquí. Ho necessitem com a societat, que aquesta gent no deixi els estudis. I aquesta campanya atacava els estudiants en el sentit de dir-los: ei, tu pots venir aquí,
vals molt, aquesta universitat t'espera, volem que vinguis, i és fàcil i possible. Atacava també els pares, perquè els convidàvem un últim dia i els sensibilitzàvem de que aquesta noia, aquest noi a casa té gran potencial i se l'ha d'ajudar i que nosaltres estem per ajudar aquí per de mil formes. I també volia ser un clam a la societat de dir aquesta és una petita acció que pot fer l'autònoma. Petita, que no és tan petita, perquè cada any venien 400 persones, no? I que si vas sumant tots els anys això ha arribat a molta gent, no? Però és també un crit a la societat de dir aquesta gent ha de poder estudiar, això s'ha d'arreglar. Nosaltres podem fer alguna cosa, però i calen més coses. Calen salaris, calen beques d'ajut, calen moltes més coses que no totes s'han fet, però almenys és un recordatori de que això és un tema molt important. No pot venir només a la universitat la gent que socioeconòmicament s'ho pot permetre, ha venit tot aquell que té capacitats i vol. I és fonamental que cada cop més i més gent vingui i tingui estudis superiors. Amb el canvi que s'està produint a la societat, deixar d'estudiar a 16 anys i no rebre més formació és una condena massa, massa dura per un pecat molt petit de no estudiar o no tenir ganes o que no crec que ens hem de rebel·lar contra això, i això és una forma l'autònoma de dir nosaltres això no ho veiem bé. Van ser els primers anys que van fer, tenien la voluntat de generar més activitat transversal cultural al campus i d'alguna forma generar participacions transversals de professors, estudiants de diferents facultats al voltant d'un eix que consideraven que seria important. Recordo el primer, que va ser l'any de les llengües, en què una mica de la mà del que volíem d'una autònoma més internacionalitzada, on parlar llengües fos realment una cosa positiva, conèixer millor les llengües, dominar-les i estimar-les, era com un eix central i es van fer moltes activitats al voltant de llengües i de, en fi, d'escriptors, de lingüistes, i pràcticament totes les activitats del campus estaven impregnades de l'eix temàtic, no? Recordo també l'any de la Mediterrània, recordo l'any de l'Àsia Oriental, és a dir, es van buscar temes que poguessin aglutinar persones de diferents facultats i alhora també oferir més activitat cultural al campus, conferències, seminaris, sessions, que fossin per diferents públics, no? Estudiants, acadèmics, etc. Jo crec que va ser una iniciativa més bastant generadora d'autoestima, d'universitat, de que creu en la cultura, creu en la possibilitat de discutir, compartir coneixement. Jo recordo conferències molt bones dels anys temàtics que d'altra manera era difícil portar a l'edifici central. Tu que ets de comunicació, recordo la conferència de Richard Kapuscinski, per exemple, que va ser molt, molt impactant, i era difícil disposar sempre, o del Juan Goytisolo, disposar de pressupost i de potencial per portar al campus de forma regular conferenciants de primer nivell, premis Nobel, per discutir de temes, donar visió, d'una forma regular. Això passa a vegades excepcionalment, però que hi hagi un programa que digui al llarg de l'any hi haurà 15 conferències al voltant de física, o de la Mediterrània, o de les llengües, o d'Àsia, jo crec que és més difícil, ja que això és una forma d'activar aquesta altra cara de la universitat. Pensàvem que també això era un tret distintiu de l'autònoma, una universitat molt sensible als temes mediambientals, no? I
es van fer diverses actuacions per marcar aquest, aquest compromís. Jo crec que no tant per l'impacte que té l'autònoma en el consum d'energia o generació de residus, que al final és una comunitat relativament modesta, sinó una mica en la, com a model de dir les coses es podrien anar fent així. I jo crec que va haver una actuació que va ser bastant, en fi, popular o comentada, que va ser la de les plaques solars, que es van posar tots els panells i reduir el consum d'energia, però jo també diria que una línia que va ser bastant pionera va ser la del residu mínim. És a dir, que en aquells anys se van fer campanyes, que jo alguna ja havia començat abans, d'intensificar el residu mínim, de dir, no només hem de reciclar, que òbviament s'ha de fer, però és que ens hem de plantejar com generar el mínim de residus. I l'autònoma, les campanyes de residu mínim que es van fer ja, jo diria que fa 20 anys que hi ha campanyes, van ser molt pioneres i ara són absolutament imprescindibles i les fa més gent. Però en aquell moment, reducció d'envasos, reducció de tot el que eren elements innecessaris, reducció de formació de residus, van ser molt importants i bueno, han continuat fins fa relativament poc. En aquest àmbit hi havia un vicerrector que era el Manel Sabés, que era especialment militant i especialment capaç d'executar les coses, no? Perquè hi ha gent que acaba en el discurs. El Manel era d'aquests que portava les coses a fer-se, no? Recordo en les festes eliminar els gots i la gota implora que et donaven, que portava l'aigua i un got, en fi, totes les campanyes que sobretot tenen funció de sensibilització, de dir, som conscients de la quantitat de residus, la quantitat que produïm cada any en aquest campus, és a dir, podem fer alguna cosa per reduir-los i després, un cop això funcioni aquí, potser podem ensenyar a la resta de la societat com ho hem fet, no? Sí, van ser uns anys de... El compromís mediambiental d'autònoma ve de molt antic i segueix de sempre, o sigui, no crec que sigui una cosa més episòdica, però aquests anys varen fer algunes cosetes. Va ser un moviment molt intens. Això va ser el 2003, si no m'equivoco. L'autònoma se va implicar molt en dos moviments socials molt importants, un molt polític, i de fet l'autònoma sempre ha sigut una universitat que s'ha caracteritzat per no tenir por a posicionar-se políticament. I en el cas del no a la guerra ens vam posicionar en tots els diferents nivells públics i interns. Inclús recordo un cartell de no a la guerra a les columnes de la UAB que es va fer amb total participació des de l'equip de govern fins a tota la comunitat. És a dir, que és una universitat que no li ha fet mai por el compromís, i en aquell moment el no a la guerra era una forma de manifestar el nostre rebuig, evidentment no violent i civilitzat, de dir això no és una forma de resoldre problemes internacionals. L'altre moviment en què ens vàrem implicar molt va ser el vessament del Chapapote a Galícia, no? I en el que l'autònoma va formar voluntaris, els va enviar, va tenir cura de tota la preparació de la recollida del Chapapote a les platges i van bé amb la delegada dels estudiants, la Mavi Dols, van organitzar nombroses viatges i actuacions a les platges de Galícia per recollir el Chapapote, que va ser una crisi ecològica molt dolorosa d'aquells anys i l'autònoma va estar molt implicada, van comprar equips de protecció pels treballadors. I recordo una implicació molt gran en aquests dos temes, tant en la crisi de la guerra, en què es van fer seminaris al campus, conferències, activitats, manifestacions, i en la crisi del Chapapote a Galícia. Dels honoris causes te queda un record molt fort, entenc el que dius perquè molta gent m'ho comenta, no? És a dir,
la llista, el catàleg de honoris causa d'aquesta universitat és impressionant. I en el meu mandat recordo alguns molt distingits, que a més enviaven missatges clars a la comunitat. Recordo, per exemple, James Watson, que va estar 2 dies pràcticament autònoma parlant amb gent dels hospitals, del campus, dinant, explicant, firmant autògrafs als estudiants, i va ser com una estrella al campus, i com ens parlava de com fer investigació, com és la vida a les universitats, és a dir, tinc molt, molt bon record. Tinc també bon record de molts altres. Lynn Margulis, per exemple, va ser una persona fantàstica i va fer una... I de la Carme Balcells, arrel d'això, després vam tenir molta relació amb la Carme Balcells. Jo vaig anar moltes vegades a casa seva amb la promotora que havia estat la Carme Riera, catedràtica de literatura, i vam mantenir una relació molt bona amb la Carme Balcells, i ella sempre va tenir bones paraules per l'autònoma, ens va facilitar contactes amb escriptors, vull dir que ho va agrair i li va impactar moltíssim. I sí, hi ha noms de honoris causa molt importants que han passat per aquí, pel campus. I sí, això està molt bé. Jo crec que és una cosa que en general, jo diria que hem sabut fer bé a l'autònoma, en tots la seva història. Quan mires la llista d'honoris causa, un queda gratament sorprès perquè al final el que estàs seleccionant són les persones en les quals tu te reflecteixes o t'emmiralles i dius, mira, doncs això és el que està bé per la societat, això és el model que volem seguir, no? Jo crec que hem seguit un criteri bastant assenyat i bastant congruent amb el que és aquesta comunitat. No tenim gran nombre de, en fi, de persones de les quals t'hagis d'empenedir o dir no sé si l'hauríem d'haver fet. I no és així en totes les universitats. Moltes ocupacions múltiples, almenys una que recordi, una entrada de la policia per desallotjar la Facultat de Lletres, sí, i evidentment això sempre te deixa mal regust i te planteges com es pot resoldre de diferents formes o com... I, la veritat és que jo no et sabria dir en molts casos ni tan sols per què havia passat. És a dir, és que són com dinàmiques internes que se van repetint al campus al llarg de la història, i que a vegades toca una facultat o un centre. En aquells anys hi havia tot el problema de Bolonya, això era el motiu, i possiblement el nostre enfoc d'intentar explicar-lo i racionalitzar-lo no era el més efectiu, perquè es barrejaven en el rebuig a Bolonya amb moltes altres coses, i era molt difícil racionalitzar, dir, però això, però jo us explicarem que en realitat allò vol dir tal, era molt difícil. I sí, allò va ser dels records pitjors que tinc, sobretot en el sentit de pensar la d'energies que s'estaven destinant a una cosa de que no sortia mai res. És a dir, tot això passa, aquestes ocupacions es fan, s'acaben i els estudiants se'n van i l'autònoma segueix i totes les que han passat tenen la mateixa. Sí, veus que allò és una cosa bastant estèril, que en aquell moment te provoca moltíssima preocupació, moltíssima pertorbació, pèrdua de temps, de recursos, etc., i del que quasi mai surt res efectiu, no? Però sí, és un dels episodis que un encara recorda amb les hores, les angoixes, sobretot també angoixes de que hi hagués algun problema més greu, no? Perquè quan en el campus hi ha gent que s'ocupa, penses, bueno, aquí que pot passar alguna cosa... També patia bastant, jo em recordo, de moments de patiment, potser més que aquests de les ocupacions, eren les festes majors, personalment. Jo a la festa major patia molt.
de que hi hagués algun problema, i també me generaven com a dualitats de pensar, sí, està bé, perquè la gent, és una forma de que s'ho passin bé al campus i tal, però d'altra banda pensar, no, mira, si algú li agafa mal, pren mal aquí o el que sigui, vols dir que havien d'estar aquí ballant en una nit al campus autònom a les 8, amb alcohol i... Sí, generava moltíssima preocupació. Cada cop que acabava una festa major, per mi era quasi com haver passat una cirurgia cardíaca al Vall d'Hebron. Pensava que havia tornat a néixer, perquè és molta gent, és un... Al final tampoc és la nostra missió fer festes aquí al campus, una cosa és l'activitat cultural de dia i una altra cosa és quan això se va estenent i després és un campus molt obert, moltíssimes possibilitats i sí, jo, era també un altre dels moments en què suava la samarreta molt. Jo personalment, evidentment a mi m'ha servit de molt, he après molt de tot, sobretot de la gent, dels estudiants, dels altres companys, dels altres vicerrectors, de la gent. A mi, o sigui, per tant, és molt enriquidor conèixer una universitat a fons i... A mi també m'ha servit molt per complementar el que crec que és la missió de l'acadèmic, que és servir els altres i ajudar els altres. Jo estic tranquil que uns anys vaig dedicar més a lo que és la comunitat, a escoltar, a intentar millorar la universitat, millorar la funció que té la universitat, facilitar coses a la gent. Jo sempre vaig entendre bastant el rectorat com un servei, és a dir, jo estic aquí per ajudar. Bé o millor, bueno, en la mida de les meves possibilitats, però jo estic aquí per ajudar els altres, siguin estudiants, professors, pas, que sí. I això te reconforta una mica, jo he fet una contribució a el que és el bé comú. En quant a l'impacte que això real que ha tingut a la universitat, jo diria que és modest. És a dir, hem fet... l'autònoma és una nau que va i llavors jo crec que l'impacte que té un rector o un equip és relativament petit. És a dir, va on volem anar entre tots. Tu estàs allà una mica acabant de... ajustar quatre coses, però l'autònoma és el que és la gent, l'autònoma. I per tant, jo crec que ni tampoc m'ho he parat a pensar mai, és a dir, no crec que sigui un gran impacte el que té aquest rector, aquell equip. No, la universitat va fent i tu estàs un moment, pots introduir petites coses d'estil, d'un que ho fa d'una forma o d'una altra, pots incidir en alguns aspectes, però no, ni crec que sigui molt gran ni crec que sigui rellevant. Jo crec que el que és rellevant és el que fem tots junts.